escola d'estiu i doncs vam decidir apuntar-nos. Ara estic fent al matí la geometria com mai l'has vist. No sabia ben bé què fer aquest estiu i al final venir aquí amb gent que sap del que parla i que està allà explicant, que porta material. Es crea un ambient molt bonic. Dóna moltes idees, crec. Quan estàs veient, estàs pensant, hosti, podria fer això, podria fer